Han puesto a vibrar ahí a la nit amb el concert anual de bandes dins del programa de festes majors. Més d'un miler de persones el van seguir in situ des de la plaça de l'Ajuntament i el carrer Major, on van instal·lar una pantalla gegant per veure les actuacions de la Fila i de la Lira. El concert va permetre a les dues formacions fer un homenatge a un dels emblemes de la ciutat, el Pont Penjant, coincidint amb el centenari de la col·locació de la seva primera pedra. Al llarg de més de dues hores, les dues associacions musicals d'Amposta van interpretar tres peces cadascuna, marcades per la dificultat tècnica i la intensitat. Tot i que aquest no és l'objectiu de l'acte, la pugna entre la Fila i la Lira va tornar a ser present un any més. I la gent de les Terres de l'Ebre la va poder veure en directe des de casa seva a través d'aquesta televisió, però també la resta d'espectadors de les televisions de proximitat. Al llarg de dues hores i mitja, la xarxa va portar a tot Catalunya la senyal de l'esdeveniment, un treball conjunt de la gent de la xarxa de comunicació local i de canal Terres de l'Ebre, que va ser seguit de manera notable per l'audiència. El moment de màxim seguiment va arribar a les 10:08, coincidint amb l'inici de l'actuació de la Unió Filarmònica. En aquest moment, l'audiència va arribar a un pic del 22%. Fins al final de l'actuació de la Lira, Canal Terres de l'Ebre va multiplicar per 4 la mitjana diària de la cadena. El ressò a través de les xarxes socials també va ser destacat amb molts comentaris de gent del territori que estava seguint el concert des de diversos punts de Catalunya, com Tarragona, Sabadell o el Ripollès.